Va! Harry, benvingut al tren de l'amor i veuràs que et passaran unes coses molt boniques. El tren està a punt de ja ficar-se en marxa. El maquinista està preparat ja? Sí. Vale, comença a sortir el tren molt lentament, molt lentament. Comença a accelerar a poc, poc a poc. I agafa una velocitat molt gran i molt ràpid va. Ojo, Carles! Està descarrilat. Pareix que ha descarrilat, però no, segueix. Ja té que fer una frenada molt ràpida. Continua avançant a poc, va augmentant la velocitat. I ve una cua molt perillosa a la dreta. Giren cap a la dreta.